principis, us passo la Montse, i després, si voleu, mirem que la Montse faci, no sé el temps que pot fer, però abans deixarem un torn obert de paraules, a veure si hi ha qüestions, si surten temes, una mica per la mitja horeta, tenim previst, passa que això a vegades costa, que a dos quarts de deu hi puguem acabar. A vegades costa, però diguem que pugui ser una hora, una hora i mitja, com vulgui. Moltes gràcies per vindre. Molt bé, moltes gràcies, Javier. Jo també intentaré que pugui haver aquest espai de debat. La veritat és que amb la presentació que has fet, jo crec que amb el que hem preparat coincideix plenament amb els eixos que tu has anat marcant, i el que faré doncs és ampliar-los una mica més, però és cert que amb aquesta conversa que vam tenir i al pensar el títol va sortir pràcticament sol, no? Perquè vam veure molt clar que podíem enfocar-ho d'aquesta manera. I saludar-vos a tots i agrair-vos evidentment la vostra assistència a tots els companys d'Esquerra, amics i entitats i amics. Bé, la veritat és que quan vam dir fer una xerrada, jo com a portaveu d'un partit polític, que a més estem a l'oposició, doncs sembla una mica estrany, no?, que un polític pugi, si no és com estem acostumats a que són normalment els que tenen una capacitat de govern o que estan en alguna institució, no? Però bé, jo crec que justament el que també convé és obrir aquest debat a altres parts que també puguin ser partits polítics, que només poden ser o les entitats o si no els que governen. Per tant, per què fem aquesta xerrada avui i aquí? Hi ha dues raons molt simples que ho justifiquen. La primera seria el moment i la segona el contingut. El moment, nosaltres el valorem com 2 anys i 1 mes, per ser exactes, de les eleccions municipals i de la constitució d'aquest nou grup, del nou grup municipal d'Esquerra. Vam començar a mandar amb el company Javier Luja, que malauradament ens va deixar massa aviat, i ara ja fa més d'un any que treballem plegats amb el company Francesc Mitjans, que també ens acompanyi. Per tant, estem parlant d'un període, com deia el Javier, prou important perquè ja puguem començar a fer una valoració i per poder tenir ja una xerrada amb les diferents entitats i presentar-vos les nostres propostes. És veritat que normalment a l'empresa privada s'acostumen a fer balanços molt més anuals i donant dades i és el que toca, no? Però a l'empresa pública o a l'administració pública, com és el meu cas, nosaltres creiem que a vegades és millor esperar un temps prudencial per no caure en la tentació de moltes vegades no dir res, no tenir contingut. I per això també us explico el contingut. El títol, Lleida, una mirada endins. 3 reptes, identitat, cultura i natura. I a partir d'aquí desgranarem aquest contingut que volem explicar-vos. Amb aquest temps, amb aquests 2 anys, evidentment ja amb el bagatge que tenim dels anteriors grups municipals que també van treballar dur a la paeria, ja podem disposar d'una visió de la ciutat. Si fos una Lleida com la que tenim, si ja ens estàs bé el que hi ha, evidentment, no tindria cap sentit que avui estiguéssim aquí explicant-nos el nostre model. Nosaltres pensem que en la diferència hi ha la riquesa i en la diversitat hi ha la llibertat. I això és la democràcia. No vinc aquí ni per criticar ni per restar, sinó que hi arribo per sumar i per construir i enriquir la ciutat. De fet, els objectius jo crec que són els mateixos pels quals molts de vosaltres esteu treballant a les entitats, que és millorar el present de la nostra ciutat. Les aportacions que puguem fer i l'esforç de creure en les nostres pròpies forces ens ha d'ajudar a superar el provincianisme, un concepte que jo crec que a Lleida el tenim molt arrelat. Si no tens confiança en tu mateix, si et fa basarda sentir-te del lloc on pertanys i de la cultura teva, i si intentes ubicar-te com un satèl·lit d'una altra cultura, llavors senzillament ets provincià. I el provincianisme encara el podem explicar d'una altra manera, un provincianisme més formal, que és aquest que aposta només per l'administració eficient dels serveis públics, gestionar bé. És obvi que s'ha de ser eficient, s'ha de fer eficaç, s'ha de ser eficaç i efectiu quan administrem recursos públics, quan administrem la ciutat. Però també hem de ser capaços de construir un imaginari col·lectiu que ens empenyi cap a l'esperança de ser més i més lliures. Si no tenim aquest objectiu, ens quedarem limitats a simplement construir places o fer carrers, no? I nosaltres no volem tenir places més grans només per estirar millor les cames, sinó que les volem perquè cada vegada hi capigui més gent i que puguem disfrutar cadascun dels seus records. Per tant, el contingut crec que amb això ho justifico, i el lloc, hem triat aquest lloc, l'Ateneu Popular, la Sala Música de l'Ateneu Popular de Ponent, que com deia el Xavier és un espai obert al debat, un lloc de trobada on hi té cabuda la diversitat, un fòrum de diàleg,
discussió i lectura per enriquir-nos intel·lectualment, que també ho necessitem. L'Ateneu, a més, és un exemple clar de participació ciutadana, després en parlaré de participació, un model que crec que han de seguir les administracions, perquè hi ha una reciprocitat entre oradors i públic, no és només un missatge en un sentit, no? Sinó que hi ha aquest feedback, aquesta manera d'entendre'ns entre persones que moltes vegades poden ser d'ideologies diferents. Per què diem una mirada endins? Jo crec que darrerament les institucions en general han posat i posen molt èmfasi en la projecció exterior de la ciutat. En part això pot ser causa del provincialisme aquest que us parlava i de patir una mica aquest complex de veure'ns com la ventafocs de Catalunya, i el centralisme que ha exercit Barcelona durant tantes dècades també ha contribuït a que tinguem que pregonar aquest discurs de la Lleida emergent. De fet, avui mateix el conseller Tresserres parlava de que Lleida ha de ser el contrapès de la capital de Catalunya. Jo aquest discurs també el comparteixo i de fet durant 4 anys vaig tenir la responsabilitat de ser regidora de turisme i per tant vaig fer tots els esforços possibles per posicionar la nostra ciutat cap a l'exterior i per vendre la nostra ciutat. Però crec que amb això hi ha el risc que de tant mirar cap enfora ens despreocupem d'aspectes interns molt importants. Amb aquest títol, una mirada endins, vull dir-vos que la nostra ciutat té potencials molt infravalorats, poc explotats i poc coneguts. Nosaltres som responsables, i totes les entitats i els ciutadans, de treure de la cova tot això que tenim i per si sol es projectarà a l'exterior. De fet, ara tenim un exemple també amb els trens dels llacs, no? No és la ciutat de Lleida, però és una cosa que ja existia i que ara s'ha descobert, no? A Lleida també podem posar un exemple clarificador d'aquests actius que tenim i que potser no els sabem veure o no els hi sabem donar la dimensió que podríem tenir. Per exemple, l'eix comercial. L'eix comercial, tots sabeu que ara, a més, l'hem allargat més, encara 3,2 quilòmetres. Hi ha la llegenda de que és l'eix més llarg de tota Europa. I si el comparem amb les rambles de Barcelona, que no arriben als 2 quilòmetres, o la nova rambla de Tarragona, que només té 700 metres, hi ha moltes diferències. No es medeix només en metres o en quilòmetres, sinó en l'aprofitament que es fa d'aquest eix diari. A Barcelona hi ha vida matí, tarda i nit. I a la nova rambla de Tarragona, una ciutat més semblant al número d'habitants de la nostra, també hi ha activitat durant tot el dia. En canvi, l'eix comercial sembla que quan es tanquen les botigues, algú també tanqués les portes de l'eix. Això és el que hem d'evitar, caure en aquest conformisme de, bueno, mira, ja està bé o ja vindrà algú i ens ho arreglarà i a veure què fem. I els tres reptes, us justifico la identitat, la natura i la cultura. Aquests tres reptes per nosaltres, pel grup municipal d'Esquerra, són els tres eixos sobre els que volem configurar la Lleida del demà. És evident que hi ha molts altres aspectes que haurem de tenir en compte. No podem simplificar només amb això, hem de parlar també d'urbanisme, hi ha urbanismes molt diferents, d'economia, de serveis a les persones, d'educació, però avui volem aprofundir en aquests tres, també pel lloc on estem i sense perdre de vista que finalment tots els eixos han de ser coherents en si mateixos i amb els altres. La nostra visió, com us he dit, és diferent i evidentment està lligada amb les sigles del partit al qual pertanyo, Esquerra o Identitat, República o Cultura i Llibertats i l'entorn que és el nostre país, Catalunya. No es tracta d'inventar res nou ni de redescobrir res, simplement es tracta d'oferir-vos aquesta visió que ens permeti fer un debat. Ha de quedar clar que aquests tres reptes, així com el model que proposem des del grup municipal d'Esquerra, té com a punt principal la participació. I jo crec que tothom parla de participació, tots sempre s'obren processos de participació, però com l'entenem nosaltres, la participació? Nosaltres entenem la participació d'una persona en un procés col·lectiu com la capacitat de modificació del resultat final. Si no es pot modificar, si les accions concretes que aporta aquella persona no poden canviar aquell resultat, no té cap sentit. Dit d'una altra manera, la participació no es pot quedar en una declaració de bones maneres o en un treball de recollir propostes, però que al final l'administració segurament acabi fent el projecte que ja tenia pensat abans de recollir aquestes propostes.